Soc Joan Gómez i vaig a llegir-vos un fragment de Matèria de Bretanya de Carmelina Sánchez Cutillas. Un feix de coses petites. Una immensa recança m'envaïx i em dol. Em dol a la carn i a l'esperit sense que puga fer res per arrencar-la de dintre meu. Tinc recança per tot allò que aleshores constituïa la meua vida, pel temps mort, per tot aquell grapat de noms sense rostre que guarda la memòria com una pila de records incomplets. I qualsevol cosa, una veu, el cruixit d'una porta que s'obre lentament, l'olor de la mar barrejada amb l'olor d'una foguera de llenya seca, són prou per atreure'm els fets d'aquells anys a retalls, a trossets lluents, com els trossets d'un mirall quan es trenca i et veus petita en cada mica de vidre. Avui que bufa el vent i crida, em venen a la memòria aquells altres crits del vent ensenyorint-se de la vella casa dels avis, com si totes les cambres i l'escala i els enteixinats fossin l'invisible cau del vent. A vegades semblaven els planys d'una donzella captiva, d'altres eren com els laments d'un gegant encadenat, però sempre sonava igual, xiu, xiu, xiu. I allò era gelat com la freda veu de l'hivern, perquè a l'estiu, amb totes les portes i totes les finestres obertes, la gola del vent s'enxiquia i els seus sorolls s'esvaïen costeres avall. Hi ha dies immensos per a un cos tan breu. Hi ha un espill on vores en l'eternitat, un aire on sempre és present. Hi ha dies en què percebem el món més enllà d'este cos nostre. Hi ha dies en què som immensament humans. En aquest capítol tenim alguns relats molt secrets sobre els pets que s'han tirat les princeses. Per quin vols que comencem? Per la Ventafocs, pare, per la Ventafocs. El pare va anar passant les pàgines del llibre fins que va arribar a la que buscava. La va llegir i li va dir a la filla: «Te'n recordes de la nit del ball de la Ventafocs?» «Sí!» Aquella nit ella estava molt nerviosa. Abans d'anar al ball, s'havia menjat 2 barretes de xocolata que la madrastra tenia amagades dins del rebost. A l'hora del ball, el príncep va estrènyer molt fort la cintura de la Ventafocs i ella no va poder aguantar i es va tirar un bon pet, just en el mateix instant en què el rellotge tocava la mitjanit. «Caram, pare, això vol dir que el príncep no ho va notar?» «No, filla». El pare va passar algunes pàgines, va arribar a la que buscava i li va dir: «El menjar que cuinaven els nans era molt greixós. Els agradava la cansalada, la col bullida, els formatges de totes les classes, els pastissos d'albercoc. La Blancaneu ja estava una miqueta farta d'aquells menjars carregats de colesterol. Quan la madrastra li va donar la poma enverinada, ni tan sols la va poder tastar. Es va tirar un pet tan pudent que va resultar tòxic. Per això es va desmaiar». Vos he llegit un trosset d'un llibre infantil que es diu «Les princeses també es tiren pets», d'Editorial Bromera. Espero que el busqueu, que el llegiu i que vos agrade molt. Adeu. Bona vesprada. Era una dita popular ben coneguda que els fadrins dels pobles del voltant que venien a Torrent a buscar nòvia es fixaven primer si la casa on vivia la xica, que els agradava, tenia o no entrada de carro, per tal d'assegurar-se un bon casament, si el festeig arribava a rams de beneit. Efectivament, s'interpretava com una senyal de casa benestant o que hi havia un bon passar que hi haguera entrada de carro, és a dir, un portal ample on el banquet que feia de llindar mostrava 2 iguals o concavitants per a facilitar el pas de les rodes, i brancals de pedra per a protegir les parets quan entrava i eixia el vehicle. Com he dit adés, la majoria de les cases eren plantes baixes. Si eren de llauradors, tenien dalt l'andana,
per a guardar les collites i la palla per als animals. Però també hi havia la planta de dalt era un altre domicili, amb accés independent i directe des del carrer. Aleshores dèiem que tal o qual persona vivia en una escaleta. Les cases es diuen de pati sencer o de mig pati, i també de dues mans o una mà, segons l'amplària de la façana, permetera. Que la porta estiguera al mig amb habitacions amb dos costats o fora a una banda amb independències només a l'altra. És un fragment del llibre de Vicent Palacios Vallverd, El carrer de Sant Onofre. Oberts al diàleg, a les paraules senzilles i directes. Heus aquí com esperem un jorn i un altre jorn. Sempre esperant-vos. Oberts a la sinceritat dels mots que encara no hem pronunciat i ja tremolen els nostres llavis. Oberts a eixes veus que mai s'alçaren iracundes, però que demanaven llibertat des de les fronteres del silenci. Potser es enteníem tots. Al costat de la trista Babel, on es barregen força paraules. Hola, em diuen Glòria Puigades i vos vaig a llegir un capítol del llibre de dones d'Isabel Clara Simó. El capítol trata d'amor de mare. No m'agraden els meus fills. Sé que sona molt malament i que això, encara que ho pensis, no pot dir-ho a ningú, però és la veritat. De petits sí que m'agradaven. Jo penso que pot ser que no és a ells a qui estimen, sinó el concepte de fill. Saps el que vull dir? Miri, jo aquestes coses les guarde, però jo he guardat tot. Sí, sabes què? I mai he tingut que descarregar, perquè les meves coses fa vergonya de dir-les. No les confies. Ni tan sols quan l'Emili em va deixar, ni quan va estar fet el divorci, ni res, perquè són coses que no es poden contar. Per exemple, que ell m'ha posat la mà damunt. Sí, perquè això tothom sap que és una bestiesa i que jo... Però totes les altres coses, molt més roïnes, molt més baixes i molt més insuportables, no es poden dir ni als més íntims, perquè em miraríem estrany, preguntant-se com m'ho ha deixat fer, com em deixava dominar així. No, tot m'ho he guardat. Que quines coses, primer que res, la gassiveria, tacanyeria, perquè en això sí que he patit. A veure, jo sé que són estrany i que ningú no em creuria, però he passat molta estretor. Amb aquella casa tan gran i tan luxosa, amb jardí i tot, i el nivell de vida de l'Emili, i les festes, i tot plegat. La mena d'amigues, en fi, tot. Què es podria creure que jo tot sovint no podia anar a la perruqueria? I els papers que he hagut de fer? Que després, quan el divorci, tothom em girava la cara, però els que no te la giraven pensen... El últim desig d'Andreu, una llipebre d'anguiles, de Josep Franco. En el nostre món n'hi ha de tot, com les cases riques. Per això n'hi ha qui troba estrany que des de fa molts anys en les terres de rodeig en la bufera, els homes i les dones i les criatures mengen anguiles en allipebre al forn o en creguilles o en ceba, grosses com el braç o primes com els dits de les novelles. Anguiles al forn o anguiles en ceba? Soc Mario Máñez i vaig a llegir-vos el principi d'una novel·leta preciosa que es titula Jo tirant, tu carmesina, d'Enric Lluch, de la editorial Bromera. I es comença així. Una xiqueta nova. Carles Rovira li ho deixa caure com si fora un misteri. Demà vindrà a l'escola una xiqueta nova. Joan ni tan sols deixa de furgar-se l'orella. I què? Això? Que demà vindrà una xiqueta nova. Crec que és d'un poble que es diu... Però Carles Rovira sovint té la memòria allà on els romans
perderen el casc. Del poble no me'n recorde, però del nom sí. Joan continua tenint el dit dins de l'orella, des que el metge li va dir que de tant en tant podia tenir una cosa que es diu otitis. No para de ficar-se el dit en les orelles. I com li diuen? Pregunta a la fi. Carmesina. Joan es trau el dit de l'orella i mira Carles Rovira com si aquest fora una gallina amb pèls. Com? Carmesina. Joan es regira en el seient, mou el cap i murmura. Quin nom? De seguida entra en classe Vero, la professora de gimnàstica. I quan entra Vero, cal anar preparant-se a tota paleta. Vinga, va, fa la professora, que sembleu tortugues amb els peus de plom. Un instant després, mentre comença el calfament, tota la classe sap que demà vindrà una xiqueta nova que ningú no sap d'on és, però que té un nom molt estrany. Marquesina? Pregunta Mamen Macià, mentre tracta de recuperar l'alè. No, assegura Marta Esteve. Li diuen Carmelina, que no? No n'hi poc, m'ho ha dit Carles Rovira. Carles Rovira està mig batxoca. Del llibre Contes per a tu, dedicat a Llorenç Giménez, vaig a llegir el principi d'un conte, L'Oliva de la Pau, escrit per Isabel Olmos, i diu així. La vella maleta estava ahí des que els seus pares la van portar de la residència on havia viscut la iaia els últims anys. Era una maleta marró, com antiga, i l'Aia pensava que tal vegada era d'un altre temps, perquè ella maletes així no n'havia vist mai. Només en els dibuixos o en les pel·lícules que parlen d'altres èpoques. Havia escoltat els pares parlar de què faríem amb la roba de la iaia i amb la seva casa, però quan ella entrava abaixaven la veu, com si no volgueren parlar de la seva mort davant d'ella. Ja veus, pensava l'Aia, no sóc tan xicoteta i entenc perfectament que la gent es fa major i un dia, quan ja no pot més, es gita a dormir i ja no es desperta mai, ni quan sona el despertador una vegada i una altra. Tot això pensava l'Aia en veu baixa mentre mirava concentrada la maleta. Què hi devia haver dins? Es podria obrir? És més, s'enfadarien molts pares si l'obria? No era la primera vegada que l'Aia tenia problemes amb ells per obrir coses que no eren seues. Quan estaven a l'altre costat de la casa, a ella li encantava obrir calaixos i armaris, on havia trobat moltes vegades coses al·lucinants. Havia trobat fotos de quan els seus pares eren joves, polseres i collars, mocadors de colors, papers de l'hospital de quan ella havia nascut on posava nom Laia, pes 3.400 grams, part natural. Ja ella, aquestes coses li encisaven.